es comunica a tota la gent major de 65 anys que vulgui vacunar-se del Covid, de la grip o dels dos, que passe pel centre de salut en horari d'atenció al públic. Es comunica a tota la gent major de 65 anys que vulgui vacunar-se del Covid, de la grip o dels dos, que passe pel centre de salut en horari d'atenció al públic.